miedo. No, las cosas de pagadas. És quan surt una serp i comença a mossegar. Està bé com en el món. Demà, dia 1 de maig, a les 10 del matí, els nens i nenes de 4, 5 i 6è vendrem els productes. De la cooperativa Emeco, a la plaça de l'Església, esteu tots convidats.